Doncs el repte que ens ha plantejat l'empresa, com és un tema molt ampli, al principi, per enfocar-ho d'una manera més ordenada, vam decidir veure quins són tots els stakeholders i els grups d'interès que tenen relació amb el repte i a partir d'aquí plasmar-los en un mapa i després ja començar amb la recerca perquè fos una mica més ordenada. I els punts clau que hem identificat són que s'ha de reduir l'impacte social i ambiental que té l'empresa i tot el sector en general, que l'empresa es troba davant d'una oportunitat perquè és un canvi imminent i pot actuar de manera proactiva i que la transformació digital és la via per aconseguir-ho. Molt bé. Ara que menciones això de la transformació digital, penso que és important en aquests processos entendre una mica o pensar en que la transformació digital al final no és només afegir una capa de digitalització a tot allò que ja fem, sinó que una mica la tecnologia ens ha de permetre el transformar i el repensar tant els serveis com els processos com inclús els productes que estem treballant. En aquest sentit, posar un exemple, no sé si per exemple apliquem un procés de dades o introduïm alguna tecnologia que ens permeti recollir informació d'una manera més ràpida, més òptima i de manera que ens permeti obtenir dades d'allò que està passant, és probable que això ens faci replantejar tant la manera com fem les coses com fins i tot descobrir noves oportunitats o nous nínxols que poder fins ara no teníem necessitats. En qualsevol cas, a mi em sembla que més enllà de transformació tecnològica, el que sí que és interessant és pensar que la tecnologia ha d'estar sempre al servei de les persones i ens ha de permetre anar més enllà. No sé, en aquest sentit, la part humana i la part d'experiència, com va anar? Bueno, la veritat és que ha sigut una experiència molt diferent i molt enriquidora. Crec que ha sigut un procés que realment al final ha durat unes setmanes, però que ens ha permès aprendre molt i sobretot veure que s'ha de veure tot al final des d'una perspectiva diferent i que per generar un canvi al final important crec que s'ha de tenir en compte això, totes les perspectives i la part sobretot internacional de poder treballar amb companys de fora i tot, no només el nivell d'anglès, que jo crec que només per haver-ho de parlar ja millora, sinó que combinar les maneres de treballar i veure que treballant en equip sempre es pot arribar més lluny.